Proposta. Avui estirament actiu, dinàmic i estàtic i un treball de control corporal i del core. Preparats? Som-hi! En posició de cames creuades, ens assentem bé, mantenim l'esquena recta, la barbeta lleugerament endintre, inspirem un parell de vegades i estires lentament, a un costat, allargues i creixes, canvies. Al centre poses les mans, estires una miqueta, baixes a davant, sense baixar molt, només mantenint la flexió de la columna, cap, relaxa, tornes endarrere, obres el pit, i una altra vegada, suau, estires, tornes endarrere, relaxes, estires aquestes cames, allargues, molt bé, controles els peus paral·lels, relaxes una mica les cames i des del tronc ben estirat intentes buscar els peus i relaxes i flexiones la columna. Estirem. Perfecte. Ens en anem a un lateral, flexionem una cama, intentem mantenir els glutis ben apoyats i tan sols anem a buscar la punta del peu, ens mantenim 2-3 respiracions. Canviem de costat. Estirem. El mateix, sense tombar el cos, només mantenint el tronc per arribar al peu. Aguantes. Perfecte. Mantens al centre. Mobilitzarem una mica les cames, recolzarem lentament les mans sense deixar que el cos caigui. Activarem a banda i banda. Anem controlant tota la faixa abdominal i lumbar. Aguantes. La respiració sense aguantar l'aire. Deixes estirant. Perfecte. Et col·loques en posició de costat, baixes, recolze en colze, espatlla i des de baix mantens l'esquena ben apoyada, el cap recte, barbeta en direcció a les cuixes i no al sostre. Estires una cama i llances estirament dinàmic, acompanyant la respiració. Intentes, no cal anar a buscar res a dalt, sinó el moviment que sigui constant, crestes els glutis a terra, canvies de costat i estires dalt, davant. Fantàstic, et quedes a dalt, flexiones cames, recorda la posició de l'esquena i des d'aquí, com si els talons busquessin el gluti, intentes estirar angle recte, que no pots acabar d'estirar. Mantens una lleugera flexió, cap recte, control d'aquesta faixa abdominal, estirament i activació de la circulació del sang, estirament d'aquesta zona posterior i des d'aquí mantenim un doble estirament, a dalt, a darrere, obres i tanques, estires, darrere, obres i tanques. Aquells que puguin, augmentem una mica el treball. Dalt, darrere, obro, estirar una mica paravertebrals, estiro, dintre, obro, tanco, estiro, repetim unes 10 vegades, cadascun el que pugui. Ens quedem aquí, col·loquem els peus a terra, relaxem les cames, obrim la posició del genoll per estirar bé el gluti i el maluc, apretem. Canvies de costat.
Perfecte. Anem combinant estàtic i dinàmic, Aquí una tisora llançada. Tornem a controlar. Recordem de no mantenir les cames món avall, mantenir-los a la meitat. I el que pugui, ens anirem a buscar un moviment mà contrària i el peu. Estirant el que pugui, la posició dalt, barret a dintre, el que no, amb el cap a terra. Relaxes. Mous una miqueta. Estires des d'aquí, cama dreta, mantens una petita flexió i només punta, flex, punta, flex, punta, flex, punta, canvis de cama, punta, flex, estirant, davant i darrere, tira, dos, perfecte, flexiones cames, relaxes, t'inclines a un lateral, tornes a quedar assentat tal com hem començat al principi, obres cames, estires, espatlles ben enrere, aquest cap, un costat i un altre, perfecte, estires, arrodoneixes, treguis lleugerament endavant, esquena ben rodona, obres el pit, gires les mans, tornes a davant, estires, a dalt, aguantes, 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 i et deixes en la posició de descans, estirant la columna, mantens unes respiracions, i tota aquesta volta la pots repetir 2 o 3 vegades o fer més estona cada exercici, 4 o 5 vegades cada exercici, 10 vegades els dinàmics. A respirar, a relaxar i a seguir.